La Diada de Sant Jordi, Joan Maragall. La Diada de Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fa els aires i les veus que va per vent. Sant Jordi mata l'aranya. L'anya que el va matar tenia molta bava, mala bava, la gallina les flors i se xuclava l'aire. I el mes d'abril era trist i els nens i nenes ploraven. Quan el sant hagué passat tot jardí se retornava. Això és cada any per Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i el que en fa l'aire.